I el José Luis va brindar una sèrie de solucions que no li van fer cas i que va ser una llàstima, perquè amb el que el Jiménez Fontín plantejava, que eren unes qüestions d'uns reconeixements amb els pavellons dels editors, etc., hauria estat molt fàcil evitar-nos una polèmica que en aquell moment va ser absolutament innecessària, perquè jo crec que el bàsic tothom sabia el que s'havia d'anar a Frankfurt i tothom, o gairebé tothom, sempre hi ha disconfortes, afortunadament. Vaig decidir que faria filologia castellana per un motiu que jo crec que era una consideració egoista de l'objecte d'estudi al que jo em volia dedicar, que és que em va semblar que la continuïtat de la tradició literària en castellà, no la que s'escrivia què, sinó la tradició general, era més sòlida i, per tant, com a objecte d'estudi, era més interessant. Y hace un tiempo una poeta joven catalana me preguntó: ¿tú conoces Barcelona? ¿Tú eres de aquí? Y yo he vivido toda la vida en Gracia, ¿no? Te expulsan, hay una expulsión que a una le duele, porque no creo que la identidad tenga que ver con solamente con una lengua, sino que se forma de muchísimas más capas. Una mica més, que cada cop els vincles siguin una mica més estrets i que intentem fer entre tots un esforç de conciliació allà on hi hagi ferides, perquè sens dubte el moment polític no ajuda, però crec que totes les ferides es poden tancar. Els congressos que vam fer al començament del curs sobre Dones sense ciutat, també el de poesia, literatura i raó, i després aquests dos temàtics que vam fer dedicats a Roberto Bolaño, que va tenir molt èxit, i després el del Manolo, que vam haver d'agafar l'altre dia a la Sala Gran, i que va venir molta gent, i l'Eduardo Mendoza, i el José María Po, i el Mas Oliver, en fi, que són alguns escriptors que són socis d'aquí i que estem molt contents que vinguin i que participin i que vegin també que l'ACEC s'està recuperant i està fent coses i també s'està renovant. L'Ibrúcula, tenim aquí el Toni Turbe, que també estarà amb les nostres oficines aquí a la cinquena planta. Sí, complicado, ¿eh? Es complicado, yo he estado, es complicado, pero... Es decir, que no, yo no creo que los premios nacionales sea no. Que el ministro diga este, ¿eh? No, pero... Siempre se puede ayudar. Del de este año podría decir muchas cosas, no voy a decir nada. No, pero... dila, por favor. Sí, volviendo al tema de los premios, sí que, por ejemplo, las mujeres en las artes visuales, compañeras de trabajo cultural feminista, digamos, han hecho muchas reuniones con los ministros de turno para invitar y para acercar una serie de listas de artistas que merecían y han salido cosas. Obviamente no se trata de influir en los jurados, sino de poner sobre la mesa una serie de elementos y decirle al... No es influir sobre un jurado, decir que hay una serie de pintoras que nos dan en su lista, por ejemplo, ¿no? Es explicar que hay una asociación trabajando para la visibilización de las mujeres, en este caso de las mujeres artistas, y a mí las asociaciones feministas cada año me preguntan qué libros creo que son los mejores en narrativa, en poesía, en ensayo, para ellas enviar una lista de títulos que si no se olvidarán seguro, ¿no? Eso no es influir, eso es dar información a personas que lamentablemente parece que no la tengan y ojalá lo hicieran más las asociaciones. I és, per exemple, el cas dels llocs on tu veus que es fan coses que no s'haurien de fer. Aquesta casa es fa un homenatge a la Patricia Gavancho i la fan tres senyors. La Patricia Gavancho era feminista, això s'ha de dir, es diu. Les feministes ho diem, escrivim a la persona adequada i li diem. Això no és influir en l'organització d'un Ateneu, és ajudar, que és diferent. Jo no crec en la gent que influeix en els jurats, però crec en la gent que ajuda quan és necessari ajudar. I en aquest país, si veieu el percentatge dels premis nacionals, quantes dones els han guanyat, veureu que és absolutament necessari que les feministes fem aquesta feina. Entre altres coses, encantades de fer-la, però ojalà no l'haguéssim de fer. Jo soc una pequeña cuina. Patricia Gavancho, a qui em quería mucho, y que fuimos muy amigos, volviendo al tema argentino este que os contaba, fue la primera argentina radicalmente nacionalista catalana independentista a la que conocí y en su momento era realmente algo que llamaba la atención. Porque... ¿Has conocido más o no? ¿Eh? ¿Has conocido más? Bueno, alguna. Pero no tan radical y que no escribía tan bien como Patricia. A mí la Patricia me decía, parles molt mal català, eh? Amb aquest català no vas a publicar llibres en català perquè segur que ho fas molt malament. I jo li deia, jo si vols et dic tots els meus cognoms, et quedaràs de pedra, no hi ha ni un de fora de Catalunya. Però era un personatge. I molt amant de la cultura catalana.
jo estic molt a favor de la feina dels lobbies, crec que hi han de ser, eh? No, però ho dic, però que em sembla que té sentit que hi siguin, que informin en la mesura que puguin, si consideren que l'objectiu pel que lluiten és just, que pressionin. Em sembla que fan la feina que han de fer. Per reprendre la pregunta que ens plantejava l'Àlvaro, que és una pregunta molt interessant, tu venies a preguntar si... La pregunta és si això havia funcionat. És a dir, si l'estat del 78, l'estat cultural del 78, ha fet seva o no la pluralitat. No? D'una manera institucional, l'estat ha fet seva la pluralitat de tradicions literàries, entenent per tradició literària la que està vinculada a una llengua. La resposta és que no. És un defecte fonamental de l'estat cultural del 78, que d'una manera militant no ha entès que democratització també anava lligat a una pedagogia autèntica de la pluralitat. Això no estic dient qui és el responsable d'això, perquè en general els responsables de les coses som tots perquè no hem fet lobby. I per tant, no vull dir que... I els interessos polítics, una de les tares del desenvolupament de l'estat del 78 és que tot sovint l'autonomia ha estat un mecanisme de construcció de taifes. I és probable que pel que fa a les interrelacions de tradicions literàries, l'any 70 algú de Sevilla tingués més coneixement de la literatura catalana que avui. És a dir, això no ha funcionat. Podríem dir que Catalunya tampoc ha funcionat per interessos ideològics. Crec que és en part veritat, és a dir, que l'estat cultural a Catalunya no ha treballat a favor de la pluralitat d'una manera militant. I se n'ha pagat les conseqüències, però el fet és que quan es parlava fa uns anys de l'assignatura de l'educació per la ciutadania, jo estic a favor que es faci aquesta assignatura, no hi ha hagut una assignatura per la pluralitat. De manera que és molt difícil que un estudiant gallec tingui consciència, tingui experiència de que una riquesa del país del que forma part és aquesta pluralitat. I això no ha funcionat. Vull dir que aquí jo crec que en alguns casos no ha funcionat programàticament, que hi ha hagut partits d'esquerra i de dretes que programàticament han volgut que no hi hagués una història literària compartida. Això no existeix. És a dir, no tenim un manual d'història literària on s'expliqui d'una manera simultània aquestes tradicions. Hi ha una que és la història general de les literatures hispàniques de l'Empire Mundial. Concebuda l'any 43. Aquesta ho és. Existeix. Però és de l'any 43, eh? Vull dir, perquè... 43/60. Sí, però la triga molt. És on hi ha el text dels textos de... un dels textos de Jordi Rubió. Però aquest és una carència. És una carència evident del sistema cultural. De fet, no és tan fàcil en l'experiència personal que hi explicava o que explicava la Maria Àngels, la porositat en la convivència, que això tingui després una translació institucional no és fàcil. Si no ha passat, és perquè algú ha volgut que no passés, però perquè és difícil que passi. És a dir, quan hi ha dos sistemes culturals que conviuen, conviuen en força autonomia i no és tan fàcil que hi hagi interseccions. De fet, moltes vegades la intersecció és penalitzada. I jo diria que hi ha que la porositat dels sistemes hi ha gent que no la vol i jo entenc per què no la volen, crec que s'equivoquen, però entenc per què no la volen i em sembla que no és fàcil. Jo crec, per exemple, ens podem penjar la medalla o cultures i intentem fer-ho, és a dir, d'una manera el Sergi quan parlem dels llibres dels que parlarem o dels temes dels que parlarem, abans que hi ha d'haver dones, però sap que hi ha d'haver que hi ha de ser un espai de convivència. No hi ha tants espais de convivència. La FEC és un espai de convivència. Es tracta d'enriquir-los. De tota manera, no deixa de ser sorprenent que hi hagi una cosa que es diu ACEC, jo soc sòcia, Associació d'Escriptors en Llengua... de Catalunya, i altra porta al costat que es diu Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Vull dir que també comencem amb unes anomalies que ojalà algun dia aquestes dues associacions es poguessin ajuntar, perquè no té gaire sentit, no? Perquè aquesta associació hi ha gent que escriu en català i en castellà,
i allà només gent que escriu en català, no? La pregunta interessant és per què no passa. Aquesta és la pregunta. Bueno, sens dubte, perquè com deies tu, hi ha persones que volen que no passi, no? Jo sóc partidària de que quan més gran sigui el pastís, més menjarem tots, no? Jo ara estic recordant... Sí, hi ha gent molt tonta, això és veritat. No, però si el pastís es reparteix, no hi ha pastís per a tothom, hi ha gent que pensa així, i en part és veritat. Bueno, jo penso en l'excel·lència i penso que si hi ha 4 premis està molt bé, però si hi ha 40, doncs amb una mica de sort sortiran 40 genis, no? Però ara m'estaven recordant, quan jo vaig fer la traducció de la poesia del Gabriel Ferrater, un senyor d'Andalusia, no sé, Sevilla, no recordo, em va escriure i em van dir, home, finalment ho acabaré d'entendre tot, perquè jo amb el diccionari ja he fet l'esforç de llegir la poesia completa de Gabriel Ferrater, però m'ha agradat molt la teva traducció i algunes cosetes que jo no havia arribat que he acabat d'entendre més, no? O sigui que hi ha moltes persones fora de Catalunya fent aquest esforç, no?, per entendre la nostra llengua, la nostra cultura, no? El problema és els altres, i els altres són els que fan els plans d'estudis, no? Jo hi ha una cosa que no entenc, i és com no han entès fora de Catalunya que Mercè Rodoreda és la millor novel·lista dona del segle XX espanyol, no?, per exemple. Lògicament, la Mercè Rodoreda s'hauria de llegir, i s'hauria de llegir en català, sens dubte, amb suport, el que calgui, no?, amb petites traduccions, però hi ha coses tan bàsiques com aquestes i hi ha un problema als plans d'estudi, o sigui, les altres llengües, les llengües que conviuen en el castellà en aquest país, doncs no estan igual representades, no funciona la cosa bé, no? Després hi ha festivals, com ara Cosmopoètica, a Còrdoba, ja que la Conxa és de Còrdoba, una ciutat fantàstica, jo fa poc vaig poder anar a Cosmopoètica convidada i aquesta edició, fa un mes i escaig, doncs hi anava una bona representació de Catalunya, hi anava el Joan Margarit, hi anava l'Eduardo Mendoza, hi anava la Paula Bonet, hi anàvem uns quants, vull dir que de tant en tant hi ha gent intel·ligent que està fent la feina que altres, generalment els polítics, intenten destruir. Donem la paraula, no? Sí, si algú vol fer alguna pregunta vinculada al tema, és el moment de... Sí, a veure, és una mica complexa el que jo volia comentar. Evidentment, es parla de dos corrents poètics, dos tradicions literàries. Són dues tradicions literàries o s'interpreten com a dues tradicions literàries? M'explico. A les universitats, als departaments de literatura espanyola i de literatura catalana no es parlen directament i ja està. I cada un interpreta, diguem, el seu terreny a la seva manera com si no existissin, no? Però evidentment les tradicions literàries es formen en un ecosistema cultural i són resposta d'aquest ecosistema cultural. I a Barcelona, vull dir, és que no hi ha massa diferència del sistema cultural on poden viure les experiències que poden nodrir la vida literària d'un escriptor català i d'un escriptor castellà. De manera que, vull dir, també es podrien buscar els elements que separen com els elements que coneixen Gabriel Ferrater i el poeta de l'Escola de Barcelona. No crec que els hi separés gran cosa d'un de l'altre i així podríem trobar, no sé, vull dir, el Cigullé era molt amic d'Aldor, de Menéndez Pelayo, eren molt amics, i el modernisme també tenia molts punts de contacte que no es volen destacar per cap de les dues tradicions crítiques. Això que diu té tota la raó. Jo és un tema sobre el que he meditat molt, ho hem parlat molt també amb el Jordi. Jo crec que el tema és que és una tradició cultural, la mateixa tradició cultural, amb dues llengües diferents, o sigui, aquesta és la història, però que efectivament els estudiosos de les dues no s'hi posen d'acord, no connecten. Que jo sàpiga, jo modestament ho vaig intentar amb el Sergi Dori, vam fer un llibre que és molt periodístic, que és introducció, però que es diu Passejades per la Barcelona Literària, que són a Barcelona conflueixen tots aquests autors, comparteixen els mateixos, el que vostè diu, els mateixos carrers, les mateixes botigues, i hi ha un llibre d'un professor australià que es diu Stuart King, que vaig trobar a la Biblioteca de Catalunya, que ha circulat molt poc, però que jo sàpiga és l'únic llibre que amb una certa profunditat ha intentat analitzar, sobretot a partir de la postguerra, aquesta connexió, doncs, entre els Goytisolo, amb el Ferrater, la Montserrat Roig, amb, no sé, o sigui, tot una sèrie d'autors, el Marcé, amb la Maria Barbal, o sigui,
aquesta connexió d'experiències de gent de la mateixa formació amb dues llengües, i és un llibre que ha circulat molt poc i que no, no s'ha distribuït aquí, però aquest home ho fa. Jo crec que estem vivint en un gran moment de la literatura comparada, agrada molt a Catalunya, la literatura comparada es compara tot amb els anglesos, els alemanys i tal, però jo crec que el primer esforç de literatura comparada que s'ha de fer és comparar bé aquestes dues creacions. El tema aquest que vostè ha apuntat de la història del Narcís, el grup del Narcís Oller, la Pardo Bazán, Pereda, etc., aquest és un moment extraordinari, poc estudiat com a conjunt, perquè obliga a tocar unes quantes llengües, perquè també hi havia la Rosalía pel mig, o sigui que és un moment que hi ha castellà, català, gallec, això en conjunt, que jo sàpiga, no hi ha bibliografia, i s'ha d'entrar per entendre el que és Espanya i el que és la cultura espanyola. Sí, gràcies. Heu parlat d'Ors i de Roger i Balaguer, que com bé sabeu tots quatre són els pares de les biblioteques públiques, de les xarxes de biblioteques públiques d'aquest país, i ho esmento perquè m'agradaria fer-vos una pregunta, i és que les enquestes que hem fet als usuaris de les biblioteques públiques per preguntar-los doncs, les preferències, no, per les compres, per fer les adquisicions, la gran majoria dels usuaris de les biblioteques públiques s'inclinen per un bilingüisme total i no els importa, o sigui, no són beligerants a l'hora de les tries que fem els bibliotecaris, val? I això ho tenim demostrat. M'agradaria traslladar-vos la pregunta de si vosaltres penseu que diguéssim, aquest enfrontament o aquesta convivència mal portada la societat també la percep, o com la percep, si realment és tot cosa de les institucions o a l'hora de la veritat hi ha més bilingüisme normalitzat a l'hora de la lectura, la lectura d'oci, avui en dia? Jo crec que és més institucional que real, perquè si te relacionas con mucha gente, ¿no? Y no hay ningún problema entre la gente. Yo creo que es una cuestión institucional totalmente, y ese dato que has dado pues me parece curioso y me alegra incluso, ¿no? Me parece curioso porque todo es lo que nos dicen las instituciones, lo que nos dice la prensa, lo que nos dice este, lo que nos dice lo otro, y estamos viviendo a veces en una especie de mentira, ¿no? Que, bueno, lo que nos dice Twitter. Y lo que nos dice Twitter, yo lo que pasa es que no tengo Twitter todavía. No te lo abras. No lo tengo todavía, me niego. Sin Twitter se vive mejor. Pero vamos, yo creo que sí, que es una... No hay ningún problema. Y esto a la gente que le interesa la literatura, porque un gran problema es que, esto, esta es otra, ¿no? ¿Cómo se estaba analizando, por ejemplo, la poesía mediante las estanterías de poesía que hay en el Corte Inglés o en la Casa del Libro? Cielo santo, cielo santo. Este es otro tema. Tenemos última pregunta, que ya el tiempo nos ha ido totalmente. Sobre la Oda a la Pàtria. L'Oda a la Pàtria la va escriure Vival com un preferible pilota amb el Gaspar de Remisa. I el meu rebesavi la maquilla una mica i li publica en el diari El Report que tenia. I després també li publica amb en Cabanyes les Cròniques de Mirida, també el 1833. En Bernes de les Cases. Sí, un editor una mica que no s'ha arribat al valor que potser tenia, no? En Rivadeneyra va treballar amb ell, en Rivadeneyra fa l'editorial a Madrid, o sigui que un personatge curiós. També va fer guies de lectura. Un petit apunt amb el tema de la lectura. Sí que és veritat que la gent gran que no ha estudiat en castellà, diguem, la formació bàsica, té més dificultat per accedir a una traducció, jo què sé, de les Soles, de Virginia Woolf, que no és fàcil, no? Però sí que és veritat que jo valoro molt els editors que publiquen en les dues llengües. Aquí teníem un editor fantàstic, que és el Joan de Comanegra, jo estic a punt de publicar un llibre amb ells i sortirà bilingüe. Vull dir que també la feina dels editors és important, no? Però sobretot és important que la llengua serveixi per alguna cosa. M'ha arribat avui un vídeo molt divertit del Galè, que deia, és una llàstima que no s'estudiï, o sigui que no, perdó, que no s'inverteixi en curar l'Alzheimer i que s'inverteixi tants diners amb els pits de silicona o els estímuls per la masculinitat. Diu, així tindrem vells i velles que tinguin els penes molt durs i les tetes molt grosses, però no sabran per què serveixin. Doncs amb la llengua em passa una mica el mateix, no? Que ojalà aquestes dues llengües serveixin per fer bona literatura.
Sí, i jo, a banda de dir que efectivament el Bernès de les Cases és una gran figura, és el gran editor català del 19, jo volia dir que la FEC ha estat molt important i sobretot fer un reconeixement, que no cal que ho faci jo perquè s'ha pogut, a la feina del José Luis Jiménez Fontín, sí, que va ser una persona que en tot moment va intentar molt fer trobada de llengües i, de fet, si li haguessin fet cas amb el tema de Frankfurt, que aquí es va viure molt directament, jo també vaig tenir una certa participació, i que hauria estat molt fàcil encarrilar, perquè tothom sabia que Frankfurt havia d'anar als escriptors catalans en català, perquè era el seu moment, perquè Espanya com a literatura ja havia anat el 91, o sigui, en aquell moment allò havia de ser la plataforma per als escriptors en català, que eren els que en aquell moment necessitaven aquest tipus de gran prescripció internacional. Jo crec que això tothom estava d'acord, però hi va haver un problema de formes, per part sobretot dels responsables de l'última etapa, que no ho van fer bé des del meu punt de vista, perquè era un tema solucionable, i el José Luis va brindar una sèrie de solucions que no li van fer cas i que va ser una llàstima, perquè amb el que el Jiménez Fontín plantejava, que eren unes qüestions, uns reconeixements amb els pavellons dels editors, etcètera, etcètera, hauria estat molt fàcil evitar-nos una polèmica que en aquell moment va ser absolutament innecessària, perquè jo crec que en lo bàsic tothom sabia el que s'havia d'anar a Frankfurt i tothom, o gairebé tothom, sempre hi ha disconformes, afortunadament, gairebé tothom estava d'acord amb el que tocava en aquell moment. Pues ja hem tocat ja molt tard, moltes gràcies a tots, gràcies a tots els convidats.